benvinguda a tots i a totes a la Basílica de Santa Lídia del Mar. Agraïm de tot cor la malgrat la celebració que tenim actualment, haveu volgut poder acompanyar-nos en aquesta nova i extraordinària reiada de gegants històrics que enguany arriba a la 16a edició. L'acte, adaptat a les circumstàncies del moment, vol retre homenatge a la cultura popular de l'època tradicional del nostre país, que enguany ha patit políticament les conseqüències de la pandèmia. A poc, institucions i entitats de l'època principal hem apostat per tirar endavant actes culturals que amb totes les mesures de protecció davant de la Covid-19 han estat espais segurs. A tall d'exemple, el passat mes de setembre a la ciutat de Barcelona va tirar endavant la celebració de la seva festa major, les festes de la Mercè, amb un format atípic i adaptat. Nosaltres no ens considerem amb treball i esforç. La cultura és i serà segura. Des de l'organització esperem que en tot moment sigueu les indicacions del personal. Durant tot l'espectacle heu de portar correctament la mascareta, guardeu les distàncies de seguretat i comaneu el vostre seient fins que us comuniquem. En entrar i sortir de l'església, feu servir gel hidroalcohòlic, distància, mans i mascareta. I ara sí, esteu preparats per gaudir de l'espectacle? Doncs que podem treballar els gegants històrics i benvinguts a Santa Maria del Mar.
certament un valor possible proposat pel mestre Manuel Cardini i Sunyer, músic i compositor al món de la forma i la composició. El seu instrument era el contrabaix, encara que esporàdicament també era intèrpret d'internet. La majoria de sardanes que se coneixen estan escrites per poble d'Hivern, tot i que també en moltes composicions per vermelles en les que estava molt vinculat amb l'estació Sant Julià de Vilatorta. El tema que vull explicar, escrit l'any 1984, era molt popular entre bandes i grups de música tradicional. Malgrat la manifestació fòbica de la línia de festa, música, no podem limitar pas l'excepcional de l'excepcionalitat del moment que també s'ha de societat. Des dels gegants, la pròpia Santa del Mar i l'Ajuntament de Barcelona, volem dedicar també la vegada a tots aquells problemes que malauradament han patit una gran memòria als efectes de la pandèmia. Amb aquestes paraules, volem traslladar a totes les víctimes de la pandèmia el nostre més sincer condol. Tanmateix, volem agrair també l'esforç de tots els col·lectius que van estar instant al peu del carrer. Els gegants de Sant Martí del Mar. Volem recordar les víctimes infectats de la pandèmia, així com prendre homenatge a totes les persones que l'han combatut i la combat en absents de la fe. Amb aquestes paraules, volem enviar una forta abraçada a tots els valents i valentes que us preguem sempre que van amagar els drets moments tan difícils.
decidiran las soluciones. Por ejemplo, si una AU que fa que la llicència de la i per tant la del cinema també gràcies a la cultura de la Covid-19, gràcies a la presència de diferents activitats que ens acompanyen, la senyora Anna Escola, la representació de la presidenta de la Generalitat, el senyor Ferran Mascarell, el president de la Diputació de Barcelona, el senyor Francesc Fabregat, cap de Cultura Popular de Barcelona, la senyora Maria Ángeles tinent de la Maria de la Generalitat, la senyora Núria Martí, regidora de l'Ajuntament de Barcelona, Catalunya, i en Jordi Corona, regidor de l'Ajuntament de Barcelona, de l'Esquerra Republicana. I evidentment els diferents presidents i representants de les comunes de les federacions culturals del país. Com dic, us agraeixo en nom de la Colla General de la Resta tota la vostra col·laboració i comprensió per assistir a la setena vegada de la gestió, tot i les restriccions normatives que sempre ens han posat, com dic, no ha estat fàcil el camí fins al dia d'avui. De fet, aquest matí encara tenia la subdirecció d'aquest any. Quan vam decidir preparar aquesta festa en el sector institucional de la Comunitat de Cultura de l'Ajuntament de Barcelona, a la seu de la Generalitat, se'ns van plantejar moltes incògnites. I per tant hem treballat molt intensament per fer possible aquesta variant, a la qual també deixem molt que farem la vida de 25 anys fent barri i fent coll, evidentment fent cultura. Esperem que per seguir 20 anys, per seguir fent actes culturals, el govern, l'Ajuntament, es preguin encara més en sèrio la cultura i siguin un portal social de la nostra política. És per això que des d'aquí demanem polítiques valentes per fer front no només a aquesta gran crisi del coronavirus, sinó també a la gran crisi que encara estem sotmès. La cultura és segura, i per tant estem esperem des de la Colla General de la Ciutat de Barcelona que gaudi de la setena vegada de les festes a Sant Martí de Mar, en homenatge a la cultura de les víctimes del coronavirus. I sobretot, espero que deixeu voluntat en la gran activitat festiva del nostre país, que gaudim moltíssim d'aquesta vegada.
1983 forma part del Servici Popular. Ara pertaneix a la coordinadora de GMTs de Barcelona, acompanyant professionals de la ciutat en totes les altres sortides. Els macers de la ciutat tenen marc propi des de l'any 1949, la Galamagana, una dansa formada, senzilla i delicada, amb música de Xavier Baptista. Els capgrossos macers de la ciutat acompanyats del poble de Farinyons, els Farinyons. De manera extraordinària, un tema amb distingida docència dels gegants de la ciutat de Barcelona, Jaume I i Violant de Maria. La memòria històrica ens torna a ser aquí, l'any 1924, per trobar la primera referència d'una gegant de la ciutat. I més endavant, la gegant que era la mateixa costat del seu color, amb tota mena de solemnitats. La parella actual dels gegants de la ciutat s'inscrita a la presentada l'any 1929 quan l'Ajuntament de Barcelona va decidir renovar actualment la parella existent. Des d'aleshores, i com tota la seva història, han estat les diverses parelles dels gegants de la ciutat que han passejat pels carrers. Les figures que veurem ara mateix dins de l'exili de Sant Andreu de Mar són les creades per la meva recerca psicològica a la 1992, que seria l'estil dels seus predecessors. Són els que tenen una sola càrrega simbòlica. Naturalment, es diu que són propietat de la l'austeritat de la representació institucional de la ciutat. El ball és una de les expressions pròpies dels gegants de la ciutat, quan la litúrgia festiva és executada amb intensa. No tenim coneixement dels gegants de Barcelona, haguessin tingut un propi autobiografiat fins al 1994, l'any de l'estrena. La melodia és de Xavier Buixent i la coreografia ja va ser creada per Jordi Arcador. Els gegants de la ciutat, amb l'acompanyament musical de la banda sinfònica de Roquetes, sota la direcció de Daniel Navarro.
El més habitual, en representació de la imatgeria festiva de Pasca Antic, on es troba situada la Basílica de Sant Martí de Tours, el Delfí de Barcelona pren part un any més de la batalla dels gegants històrics. La bèstia, construïda per l'artesà Antoni Monjà, va ser presentada en societat el dia 12 de febrer de l'any 2000, coincidint amb la festivitat de Santa Eulàlia i l'arribar a rebre el seu mateix de foc amb totes les mestres de foc del districte de Ciutat Vella. El Delfí és la liberal símbol de la joventut, una energia, allà del poder. El nostre és un element Nicolau, en el qual alguna de les llegendes més clàssiques i més esteses a les poblacions de les primeres catalanes, inclòs Barcelona, la faula del temps Nicolau. Així, una edició més, el Club del Mar del Delfí de Barcelona. Això sí, amb el seu posat més sovint. La coreografia sol arribar a comptar entre la composició musical acompanyament de dansa és creada per Núria Estella. Delfí de Barcelona amb els tallers del Braç Antic. Enguany, en aquesta vegada tan específica, la dansa s'acompta amb la participació dels particips de l'equip nascut l'any 1923. L'esbart, un dels més destacats del país gràcies als seus espectacles
països catalans. Té com a objectiu de fundacional el treball en els diferents àmbits de la dansa catalana a través de l'ensenyament, amb l'escola de dansa, la producció i presentacions espontànies, amb el cos de ball, o la conservació i difusió de les tradicions catalanes. Sempre amb el major respecte a la música i apuntant a les seves interpretacions tota la riquesa i la qualitat tècnica habituals de la dansa francesa. L'escola d'ensanya de Llull converteix d'aquesta manera els materials culturals en una perfecta espectacle de dansa, amb l'esplèndid acompanyament musical de la banda simfònica de Figueres. Es va preparar com a base de temps de marxa amb la companyia de clàssics catalans. Una selecció de la música popular i tradicional catalana arranjada per Vicenç Blanco Angelí del 2006. Dins de la seva curta durada, gaudirem d'una interessada acumulada de fragments de temes coneguts com el fill de la Marxada, la presó del rei de França, la victòria, la festa, i per arribar a la final, la Santa Espina de l'Enric Morera. Per tots vostès, es va pensar de la Domini i la banda simfònica de Figueres sota la direcció de Daniel Navarro.
vegada a vegada de buscar la pintura de la relació amb el curs de qualsevol més que era pintor. El pas doble ve per ser una memòria d'educació bancària com una seva activitat en la societat i era filla d'una amiga de la seva filla immediatament. El Benito Roca es tracta d'un dels més coneguts pastors tant en Espanya com en tot el món, després de la Revolució Espanyola de Jaume I Barcelona, després d'estudiar a l'Estat Unit amb l'acompanyament de l'Estat. Amb tots vosaltres ja està present un que ha d'interpretar a la que la família i els gegants del pi, que des de sempre ens ha comptat en la seva popular presència. Els gegants del pi són quatre i són famosos arreu de la popular cançó de Parlament. La primera referència que ens ha de la de Sant Ramon del Pi és del 1601. El 1624 arriba la gegant i l'any 1669 es queden les generacions dels gegants de fills que incrementen la família. En el decurs del segle s'han trobat nombroses vicissituds i fills, però malgrat han sigut tallant fins a avui. Les parelles actuals són del 1807, els grossos, obra de Ramon Manet, i del 1859, els petits, obra de José González. L'any 1960 són restaurats, després de dècades d'altura, i al cap dels 40 anys són reposats amb els noms Oriol, Baia, Eusebia i Mustafà. Entre els anys 80 i 90 s'està la rèpliques de l'Institut del Carrer, presentant els millors originals que van sortir una vegada a l'any. El ball de quatre de les grans del Pi, estrenat el 2017, és obra de Pol Campana, que ja inspirada en el popular president del Pi, la coreografia és obra dels propis gegants. Benvinguts un any més a la Santa Família del Mar. Els gegants del Pi amb l'acompanyament dels seus cantants de ballets.
des de la nostra ciutat de Barcelona, reunirem greus moments de les passades dels treballadors de l'Estat Català de Tarraques amb més de 100 anys d'història. L'Estat Català de les Aigües, comunitat de l'Institut d'Institut, és el grup de grans tragèdia que segueix actiu de la política. És una entitat dedicada a la investigació, vinculació, conservació i educació de la dansa i els costums originals catalans en totes les seves façanes amb el màxim rigor històric i evolucionari. En aquesta primera actuació, l'Estat exerceix el marc de les fonts de Barcelona, ensenyant que la boca de mar a principis del segle XX de reconstruir l'any 2004 com Jordi del Pujol, no se va la mateixa estat a partir de la memoria i de les fotografies de les ciutadans de la l'any de les fonts de Barcelona es va plantar a la Barcelona sota la direcció de Josep López i en l'envoltament musical de la banda d'estació de Cadiqueres a Carme de la Mella Banda.
Després de més d'un any, rebem la visita dels gegants de la ciutat de l'Hospitalet de Llobregat, que havia de viure a la ciutat de Sant Miquel de Mar, donant així la visita del president que començava a les festes de primavera de l'any passat. Els més antics són coneguts com a romans reis. Els gegants han donat a Jaume I en representació al nou rei que es va transformar. La geganta que s'exposa no tenen un nom. Construïts a partir de moltes ciutats, van ser venuts el 10 de juny de 1928 pel rector de Sant Cugat que va ocupar la presència de qualitats i ciutadans. Els més nous, coneguts com els reis, són uns gegants de l'obra socialista de destacat escriptor olímpic Lluís Carbonell, que els construí l'any 1964. Els gegants eren els noms dels patrons de l'Hospitalet, el Roc i el Bàlia, i van ser suspetats majoritàriament per subscripció popular. Avui venen acomodats de la presència del català, un capgròs datat dels anys 80 i que han recuperat per protegir. Acompanyats també per la banda condensada de l'Escola de Música i Ciències de les Arts de l'Hospitalet, gaudint del banda rock dels propis gegants de la ciutat que per primer cop trepitgen la basílica de Santa Maria de la Mar. Gegants de l'Hospitalet de Llobregat. Ara sí, l'Escola Consell de Catalunya interpretarà amb l'espai d'acompanyament musical de la Sinfònica de Catalunya que es va crear amb el compàs de 100 de marxa
dada per divendres de Santa Colomada, fragments de temes coneguts com la Filla Comerciana, la presó del rei de França, la festa i la Sant Espina de Maria Morena. Com tots ocells, les parts de Sant Jordi, la banda sinfònica d'orquestra es pot la direcció de la vida de la banda. Aquesta segona vida de les ciutats històrics va néixer l'any 2003 amb una pública passada dels grans de Santa Maria del Mar. Ells són el gran malalt, i francament, són els protagonistes de l'excel·lència espanyola que se celebra al bar per cometre les diferents de 15 anys. La primera referència que es va donar als personatges de Santa Maria del Mar és el 21 del professor de Corpus Christi de 1924, que anava d'ell de la conversa de Cristòfol i comunicar el cor, junt amb els departaments amb la figura inicial de Sant Cristòfol, va ser un dels primers gegants de Barcelona i del món. Els gegants de Santa Maria del Mar han tingut moltes experiències al llarg de la seva història. Les figures originals daten de l'any 2002, quan el constructor d'una tècnica vestina en va recrear el comitè de ferides del govern de Salut espanyola a encàrrec de la Generalitat de Constantí de Barcelona, entitat que controla la seva recuperació i que gestiona les figures que avui dia.
traçat i els dissenys del projecte original de 1875 del popular escola del seu Francesc Llauradó. Aquesta nit, amb gairebé 600 anys d'història, a les primeres categories del Març és que uns gegants propis en una celebració extraordinària, en una setmana inigualable, avec cerimònia i moment en estava els segells d'anfitrions en una televisió de la seva guiada de geganters i enemics. El ball dels geganters de Sant Maria de la Mar, estrenat a l'inici de la Mercè 2010, és la dansa pròpia popular de l'Anglès que no conté l'extra. La coreografia va estar feta per Mercè Clarat i la música va ser composada per mestre Jordi Fàbregas. Els gegants van ser un pla per compassos de tota una pel·lícula i acaba de girar la guitarra amb un gran de final. Ara sí, els anfitrions per ballar de les grans històries dels gegants de Sant amb una activitat musical dels segellers de casa antiga de Barcelona.
Estamos parlamentares tradicionals, els ensaïs de catalana normal de l'Avança. L'Avança és la cara de femelles que representa un holandès. Les metalladores de l'Universitat i els metalladors de Montfons ofereixen els seus estimats. Acompanyats com a magnífiques comunitats de la banda sinfònica de Roquetes, endavant, vall de l'Avanç, les bandes de banda d'ensenyes de la direcció del mestre Joan
Bez,